De festa. I de els veïns de Vandellòs i els visitants que volien van poder fer un recorregut d'allò més especial per la història del poble la tarda de dissabte de festa major. A través de diverses fotografies antigues ubicades pels carrers d'arreu del poble van conèixer més sobre el passat vandellosenc de la mà de la gent gran que feia de guia per l'exposició sota el títol Un Tom per la història de Vandellós. Amb ells es van compartir vivències, costums i el context social i polític de temps passats aquesta banda va durar només fins a l'inici de la Guerra Civil. després, clar, doncs, se, va, se va desfer tot, no?, per, per aquest problema. I però a l'acabar la, la Guerra Civil, l'any 41, se va tornar a reagrupar els antics components, no tots encara, però la majoria dels antics de components de la banda que van quedar vius, i llavors van formar l'Orquestra Iris. L'exposició consta d'un total de 10 fotografies repartides arreu del poble d'entre els anys 1972 i 1977 estava previst que es poguessin continuar observant aquestes instantànies de la història de Vandellós durant els dies de la Festa Major, però degut al mal temps s'han hagut de retirar. Aquest recull de fotografies ha estat organitzat per segon any consecutiu pel Centre d'Estudis de la Vall.